seria un matí musical recordant el gran poeta valencià Vicent Andrés Estellés. Així que ara Pau Alabatges ens cantarà Crònica Especial. Gràcies, Pau. A vosaltres. La mort de Manolete en els fulls del diari, mentre a Benimaclet jo t'estava esperant, o les execucions en un pati de Nuremberg mentre et veia passar pel carrer de les Barques. Un amor en un temps, quin temps o quin amor, un amor inserit per a sempre en la història. Monestir de Santa Clara, creixia en l'aire el tiris ple de gent, la pudor de la gent. Les parelles s'eixien, duien les galtes roges, les mares no sabien què fer per a sopar, els pares escoltaven les ràdios estrangeres i tots pensaven que era cosa de 4 dies o de 4 setmanes. A més, posar qui sap, els fills feien l'amor en el buc de l'escala, el pare raonava amb la mare a la cuina. Veia la mare sobre els perols absurds, blanquejaven les grenyes damunt los del seu front, cosa de 4 dies o de 4 setmanes, i passaven els dies, les setmanes i els anys, i la marxa de Mao pel continent de Xina. Després vingué Corea, després vingué el Vietnam, el pare es va morir la mare, la filla es va casar. Anys després amb un altre, algunes voltes troba aquell primer amant, cosa de 4 dies o de 4 setmanes, com si entre ells no hi hagués hagut la intimitat. En el buc de l'escala raonen dels seus fills, el meu de l'institut, la meua tepallola, han guanyat una trista, bruta civilitat. Dempeus en el carrer, raonen quan es troben i cadascú seguix després el seu camí, i cadascú seguix després el seu camí, i cadascú seguix després el seu camí. O l'amor inserit, quina cosa en la història.